aporta tot coses bones. Primera, una emoció, una alegria, aporta a fer realitat els somnis de persones com la Montse Olmos, que és la que tira endavant tota aquesta iniciativa, que les bandes pròpies de la ciutat puguin relacionar-se, conèixer amb altres bandes i disfrutar d'aquest dia, i tot el que és els valors que dona la música, compartir aquest valor i aquest amor, no? I és molt emocionant. Per l'agrupació musical Sant José de Terrassa, que aquest any justament fan els 25 anys, és molt orgull per ells, ja que també fa 10 anys que la vam fer aquí a Terrassa i aquesta vegada la tornem a repetir i ha sigut per nosaltres tot un èxit, la veritat, poder tornar-lo a fer a Terrassa, aquesta celebració. Conjuntament amb l'Ajuntament vam dir, home, ja que tenim tot el dia, doncs fem una cosa. Terrassa és una ciutat bastant gran, és la tercera ciutat de Catalunya, té 7 districtes, i vam dir, fem una cosa al dematí, acollim 7 concerts diferents als diferents districtes, una a cada districte de la ciutat, una mica, en diem tastets musicals perquè no era un concert, Però així ens obrim, diguem-ne, dintre les possibilitats de la mateixa jornada, la trobada de bandes. I llavors aquesta tarda, la tarda, és el moment que és el gran acte central, que serà la desfilada, de 4 a 6 o 4 a 7 aproximadament, que passarà pels principals carrers del centre de la ciutat, on desfilaran totes les bandes, i amb un final, que serà el Parc de Catalans.
La nostra agrupació va començar perquè la majoria de músics són provenents d'un poble de la província d'Almeria, ¿vale? I allà tenien moltes arrels musicals i quan van arribar aquí a Terrassa volien continuar amb aquestes arrels musicals. Però pensa que aquesta gent que va venir en aquell moment eren joves i ara la veritat és que la majoria ja són grans, però no perden les ganes d'estar amb la música. Estem començant a fer escola de música perquè això no es perdi, l'agrupació no es perdi perquè ja et dic, la majoria de gent són bastant grans, perquè això tingui una continuïtat. Noves generacions puguin posar-se amb nosaltres a l'agrupació musical. Al Parc dels Catalans, que serà on farem el concert final, que el farà l'agrupació musical, que aquesta vegada ens acompanya la banda de Terrassa. És una ciutat que vibra molt en aquest sentit, des del jazz fins a la música moderna, fins a iniciatives per donar sortida a músics emergents i les bandes que tenim a Terrassa, que ja es demostra moltes vegades, per exemple, a la cabalgata de Reis, a Carnestoltes, totes les bandes que hi ha, a la festa major, no? És la riquesa que tenim, és el nostre patrimoni, és un tresor, les bandes de música.